Jupe, què ens portes? Ara obrirem les notícies que ha trobat l'Adri. Sí, coses que l'Adri va dir. Per què no? En parlarem. Ens hem quedat sense coses de què parlar i l'Adrià ha buscat notícies. No. Notícies que han passat aquest últim mes. Se'n diu Twitter. Bueno, La jungla, bàsicament. la primera. Ja me'n corregirà si m'equivoco. Sí, jo et faig suport. Un home dona esperma no sé quantes vegades i se li troben 500 fills? Sí, bàsicament, un home va anar donant esperma a diferents llocs de... No sé ben bé d'on és, però a molts llocs i no tenia registre i ells, encantat de conèixer, t'acceptem el teu esperma. Bueno, és que de I va fet fer-ho. li han demanat que pari, no? Sí, clar, li han demanat, sisplau, pare, perquè literalment té 500 fins biològics. Esperma cobres? Sí. Doncs això. Jo he de dir una paraula que escriu tot això i és padreada. Literalment. Sí, literalment. Però és que a més això de donar esperma ja en vam parlar. Sí, no, a mi va fer gràcia perquè vam parlar d'això i surt una notícia així. Aquest va trobar un buit legal en aquella conversa i va dir vaig aprofitar-me. Aquest és el meu moment. És el meu moment. Què faríeu amb 500 fills? Sí, tu anava a dir, tu com vols tenir 11 per fer un equip de futbol, aquest amb 500 pots fer, bueno... Joder, fa un equip de futbol americà... Literalment pot invadir Cornellà del Terra. que pot invadir Cornellà. Pots fer els manalles tu sol. Hòstia, i el superaria de calla, Sí, no. Més que amb 500 persones. I a l'herència serà complicat. Déu-n'hi-do, molt bé, Adrià, per aquesta notícia tan xula. Gràcies, Tens més, no? Bueno, sí, una altra notícia. Vinga, som-hi, segona! Vaig trobar una notícia random per Insta que, bueno, bàsicament un aficionat al futbol americà va fer una aposta de que un espontani saltaria al camp. Vale? Després va anar allà al partit tan tranquil i va dir hòstia, no hi ha cap espontani. I he apostat no sé quanta pasta. I sabeu què? Jo seré l'espontani. I ell mateix va treure la camiseta, així, el típic que fan, i se'n va anar al mig del camp i el van pillar i li van posar 500 euros de multa. Però la part bona és que, clar, ell va apostar que saltaria un espontani, doncs va cobrar la recompensa. No sé quants milers d'euros, no sé si 300.000. Va sortir compte, no? Sí, clar, i va sortir tan a compte que el cabron va i es compra una girafa. No tens res més a fer la vida. Aquest tio és un puto geni. El Pau es cobra 300.000 paus Una cosa. Imagina't i es que tingui compra un una pensament girafa. al cap, rotllo dir, mira, apostaré, que també et dic, no sé quina casa d'apostes té com a apostar que surti un espontani. Jo crec que ja ho veurem. No, jo crec que sí. Tipo de ser, tu pots 1 a 100, potser, o més. Molt bé. No sé, Molt no bé, tinc molt bé, idea, no. no controlo. Però les realment és apostes. bona saltar tot espontani. Sí, no, però la gràcia de la notícia és que es compra, No, sí, es compra una girafa. òbviament, es compra una girafa. I a la notícia surt al pati de casa seva amb una porteria i la girafa allà al cantó. I el tio allà al cantó de la Quan girafa. val una girafa? No ho sé, però des d'aquí promocionem no comprar animals. No, No comprem animals, No el compreu, Adoptem sempre. però no crec que hi hagi una girafa en la protectora. No sé d'on és aquest tio, No sé d'on és. T'imagines? Vas a A buscar la protectora pots agafar, mira, aquest siamès i una girafota. A la gossera municipal trobaràs una Allà, girafa. sí, allà... Una cosa, al algun dia Consell podem Comarcal. parlar d'aquell home d'aquí Banyoles que té... Un? Allà a les Estunes. És veritat. Hi havia un lleó, hi ha una notícia de TV3, si ho busqueu. Sí. No en parlarem al pròxim podcast, va. Hi ha una notícia de TV3 d'un tio que té un lleó en una gàbia. Tenia. Tenia, bueno, ja fa Joder. temps. Però no estic parlant d'aquest, Un altre. Tenia un zoo? N'hi havia un que tenia un zoo per allà. Sí, i es veu que ara hi ha com 2 búfals a darrere l'estany. Bueno, sí, Això és una altra cosa, Adrià. Sí. Això no és per- un multimilionari que tingui un zoo. Això no és propietat de ningú. Sí, Ah, són uns animals que és han que introduït aquí. M'ha sobtat que hi haguessin búfals darrere l'estany. Tenim un altre sub? La tenim o no? Qui ha sigut? Xicling, Qui ha sigut l'afortunat? La Fortunada... Afortunada? Conzio. Qui? Hola, Consiu! Qui Consiu! és aquesta persona? Consu! Vamos! Bé. Sabeta. Sabeta. Esperem, doncs, qui s'ha de menjar el tall de ceba. No esperem resposta, no? Bueno, anem fent, sí, i tant, ja que s'ho vagi pensant. Jo vull parlar sobre la play d'aquest tio, en plan, lo de pagaré perquè surti un espontani, jo seré l'espontani, és una cosa molt òbvia, però faria. És com sí, és de les típiques coses que són molt òbvies un cop algú les fa. Però abans- Com allò d'aquell que va denunciar Red Bull perquè no li donava ales i va guanyar. Això Pues el mateix. O una que va posar un gat al microones va denunciar dient que no deien que prohibien posar un gat al microones per assecar-lo i va treure molta pasta també. Els anuncis d'Axe, quan fa que no veieu un anunci d'Axe? Molt ara que ho dic. Saps què va passar? Un home va denunciar a Axe perquè l'Axe prometia que lligaries. Què? Ai, Que no lligaries.
I no va lligar una merda. I no va lligar, va presentar la denúncia, tot el procés... És que pum. això ho has Uah, d'especificar aquest molt tio bé. és molt pringat. Axe, Això ho has Axe ja d'especificar no, molt ja bé. no, És que ja no fa imagina't anuncis. tenir tant de temps lliure com per agafar algú que t'apoyi en aquest cas. És a dir, per la No, meva però és que si això funciona, No, cobres el suficient com perquè te solucioni la vida. un tio random Ja. ha fet que una empresa com Axe no faci anuncis de... Qui se l'ha de menjar? Tenim ja missatge? Sí, hombre. Qui? Adrià, tu veus? Diuen que l'Adrià volen que calli un puto rato. I per tant li volen donar. Calla un rato, va. Ah, Adrià, ja, doncs ja, vinga. calla. A menjar... L'Adrià que fem passeig, li és nano. bastant igual perquè abans ja se l'ha va menjat dir que una. li agradava. Adri, Hòstia, el a gran, menjar un Adrià. rato... Bueno, gran, que sí que consti t'agradava. abans m'ho he menjat. A la vostra salut. Sí, i la del sub. Gràcies. Tot ajuda. Va, anem acabant la secció de l'actualitat. Jordi, ens portes l'última cosa? Menys una petita ràpida. Va. Es va fer viral un vídeo Twitter Gràcies, xat. una persona li preguntava a una noia que què li havia passat en una cita, que era la pitjor situació que li havia passat. I Sí. diu, va fer una cita amb un tio que quan van anar al bar, ell es va demanar una cervesa i ell un cacaulat. Queixava de que havia demanat un cacaulat. I que, en plan, era un nen. Has vist el vídeo? Sí, que l'he vist, però em sembla una estupidesa. Sí, bàsicament. La Des noia d'aquí- ha nascut del... Home, és que... Jo crec que demanar un cacaulat. Sí. És una green flag, És que bro. per una Demanar un coca-cola. Jo realment trobaria més red flag anar en un bar que tu demanessis un cacaulat i l'altre demani, no sé, un bittercast. No, no. Un Peter Cas. No, per Bittercast te Si el l'accepto. bittercast el Lo deuen tenir que no col·locat t'accepto en el bar. és l'Aquarius. Si tu vas allà i demanes Ui, Aquesta és la cuidado, meva pregunta. Em conec demanes aquesta persona que... un Aquarius o una Trina, jo agafo i me'n vaig. Jo era Team Trina, quan era petit, perquè el gas no m'agrada. Hòstia, de què n'ha fet a la Trina? Segueix existint. Ah, sí? Sí. No, Sí. una cosa, una pregunta molt important. Els vostres pares diuen Trinaranjos? Sí. No, tiraran just. Sí, no ho sé. No trinaranjos. Trinaranjos. La meva ja ho deia. Però no hi ha trina d'algú que no sigui naranjos? Sí, Sí, també de- Trinimonjos. Molt bé, molt bé. Doncs, home, que demani una trina també és fort, eh? Però jo crec que ja no li donarien. Jo conec certa persona aquí al meu costat que amb la Trina i Robert una vegada va pillar, Buah, estava boníssim. Sí, sí, tu vas passar molt bé, va no? pillar Vas una petar certa... L'endemà no vaig passar. L'endemà no, També s'ha de dir que hi ha gent que es demana coses molt rares, eh? Rotllo, Sí. una infusió de te verd i d'aromes de Un Montserrat. un cafè amb sucre moreno i llet d'un avestrús. Sí. Literalment, hi ha Segur que- llets molt rares. Tu has un cacaudat fred i prendre pel cul. Ara. No, crec que el color allò tenia el dels teus pantalons, eh? No, si mai us trobeu amb la situació, primera cita, algú que ha quedat per Tinder, i vale, us trobeu davant d'algú que fa un cacaulat, no patiu que aneu pel bon camí. Sí, És que aquella sí. persona és Sí, per és que tota la és una cosa maca vida. demanar un cacaudat, vull dir... Aquella Què et persona queixes? és per tota la vida i no us defraudarà, seguríssim. La gent que veu coca-colat és bona gent. La gent que va Són bones cacaulat és persones. molt Sí, bona sí. gent. Sí. I que Són la més, típica gent que abraçaries. és gent que té les coses clares, que diu, un cacaulat, perquè tinc personalitat. Gent que I t'estima els de hi és veritat. igual el que Ara. els hi diguin. Amb confiança. I li és igual al moment, sempre... A veure, una cosa, tampoc són perfectes els de cacaudat, Cacaulat, podeu patrocinar la paga'ns. Sabet. Hi ha una paret molt Cacaulat. grossa aquí darrere per... S'ha d'omplir. S'ha No, sí. d'omplir. Per lo que sí. Fem una crida que els patros ens... Fora conyes, La paret és blanca, és molt gran i s'hi poden ficar moltes Cacaulat coses. ara està fent com un packaging super raro i maco de diferents ampolles de cacaulat amb els tipus que tenen i així, i tot en una caixeta molt bonica. Bueno, que ens l'enviïn. Això arribés. Sí, poseu-nos en contacte amb el nosaltres. CEO de Cacaulat, si vols venir a la Sabeta, és com... Sí, També. Oh. El CEO. Perquè, Ah, clar, perquè bé. dir CEO directament. Perquè quedem... És que m'agrada que aquestes Seria empreses CEO. com Cacaulat o també deu haver-hi, no sé, Casa Tarradellas. Casa Tarradellas no és, També et no és dic. gaire català, crec. Ah, no? Va canviar la seva si seu. parlem, Bueno, però és igual, però té CEO. si parlem que del CEO de Coca-Cola, jo penso en Willy Wonka, Com a mínim. En plan, No sé. no m'imagino una persona crec que normal. fos català. Cacaulat fred o calent? Sí. Cacaulat, sí. Fred o calent? Home, depèn del... Home, jo calent. Depèn de Jo l'estació calent, de té més l'any. bon Però- gust calent, però Té més Però- propietats. a l'estiu és una merda. Però has d'anar al tanto de demanar un cacaulat calent. Has de és a dir, Sí. imagina't que vas a un bar i tens 10 minuts, allò, fer una cosa ràpida. No pots. Cacaulat calent no pots perquè et cremaràs la llengua. Sí. Et cremaràs la llengua i te l'hauràs de canviar per una de nova, Totalment. perquè no és que te'l portin calent, és que te'l Te'l porten... cremen. Literalment, una estufa a 1000 graus. si posessin un termòmetre, el termòmetre rebentaria tot ple de mercuri, perquè és que te'l posen a la mateixa temperatura que el sol. Jo l'altre dia em vaig demanar un cacaulat tevi.
El millor cacaulat que m'he begut en la meva puta vida. Cacaulat tevi. Tevi, perquè natural no vaig voler. Un cacaulat amb gel. Uau, això sí que és de Però com es fa el cacaulat tevi? Te'l fan calent i el deixen refredar durant mitja hora? No, és una Hòstia, miqueta... el bufen. Estava escalfat només una miqueta. Estava boníssim. Hòstia, digue'm que li vas dir... Estava boníssim. Digue'm que li vas dir al cambrer, sisplau, un cacaulat Cacaulat tevi. tevi. Vaig dir un cacaulat tevi, jo. Dos Però collons, Però vas dir tevi eh? directament, va dir Tevi calent o com fred, una tu vas dir tevi. No, vaig dir un cacaulat tevi. I ja està. Mirant els ulls sempre. Amb el cacaulat tanquem la secció de l'actualitat